dia i gràcies per acudir a esta roda de premsa de presentació de la campanya d'estiu 2021. Com ja ve a ser habitual, sabeu que ha arribat el mes de maig, juny, solen fer la presentació. Ja que dic que l'any passat, degut a la pandèmia, moltes de les activitats no es van poder fer, pràcticament només van complir en el fet històric del Diverestiu, el campus que aglutina a molts dels xavals per a poder congeniar el que és la vida familiar i la de l'estiu. La gent que vol fer activitat física sempre s'adreçava i és una de les activitats estrella. I l'any passat vam poder salvar-la a pesar de la situació pandèmica en què es trobava. Enguany, les noves modificacions, les noves reglamentacions, tenim la sort de poder gaudir d'una sèrie d'activitats desenvolupades pràcticament en tot l'àmbit local, però sí que n'hi ha que dir que no està al 100% com ens hauria agradat. Les diferents associacions i les conjuntures han vingut donades des de molt recentment i totes no han pogut estar preparades per a aquest canvi i aquesta obertura que s'ha fet a poc a poc per a poder gaudir de totes les activitats. La campanya d'estiu se divideix en diferents branques. Una seria el que seria el campus, que ja, com bé hem dit, és una de les activitats estrelles. Està prevista per a 100 persones, per a 100 alumnes, que estaran adreçats en edats de 6 fins a 16 anys, el que seria primària i la secundària. Tindrà diversos jocs, però, com sabeu, aglutina totes les possibilitats esportives que es poden fer a la ciutat i, evidentment, una de les activitats estrelles d'aquest propi campus són les activitats de vela que han reforçat enguany. Després, José Luis, el tècnic d'esports, donarà detalls més tècnics, però voldria fer hincapié en que el campus aglutina i és una de les activitats més valorades en un 9,1% de valoració sobre 10 històricament, amb la qual cosa intentem reforçar-la i sempre complir en l'objectiu que aglutina a nivell esportiu. Per una altra part, està tot el que sigui a les escoles esportives d'estiu, que vam fer una cridada a totes les associacions de la ciutat i conjuntament amb l'oferta que ofereix l'Ajuntament, intenten donar un ventall ampli de possibilitats a tots els sectors de població i que creiem que, malauradament, la pandèmia no ens ha deixat que sigui molt, molt, molt completa, però sí que encetarem el punt de partida perquè després la campanya d'hivern sigui el més completa possible. En les escoles esportives d'estiu hi haurà 3 activitats, també adreçades a tot el tipus de població, com podria ser el jumper, l'activitat nàutica, l'activitat física adaptada, etcètera, etcètera. Després hi haurà tot un ventall d'activitats per a joves i per a adults, com seria l'activitat combinada, la gimnàstica per a la tercera edat. Bé, són una sèrie d'activitats que intenten donar sortida a tots els sectors de població, des dels joves fins a la tercera edat. Pensem que la pandèmia ha vingut a donar-nos un toc d'atenció per a el que és l'activitat física, no solament la competitiva, sinó tot el tema de recreació, de salut, ha vingut per a quedar-se i volem donar-li un caràcter a totes les activitats d'activitat física per la salut, de preparació per la salut, per això intentem que arribi a tots els segments de població. Per últim, està tot el tema de campus i actes i esdeveniments puntuals, que com bé també ser habitual, col·laborem en totes les associacions que volen fomentar una mica el punt de partida i l'associacionisme, i tenim des de la marxa cicloturista que sabeu que es fa d'aquí 2 setmanes, reunions de ciclisme que es fan a través dels clubs, el 25 aniversari dels Fos Nets que es fa a la Playa del Morrongo, que l'any passat no es va poder fer, festival de curs de diferents col·legis, del Club Mabel, Cangutada. Són tota una sèrie d'activitats que, jalonada i de forma conjunta als campionats i als tornejos populars, donaran un ambient esportiu a tota la localitat, principalment els mesos de juliol i principis d'agost. Hi ha algunes que no han sortit en la convocatòria perquè encara ens estan arribant algunes peticions per part d'alguns clubs. Estem mirant
si tot el que són protocols de seguretat poden ser adients, i penso que poden jalonar una campanya estiu diferent respecte a la de l'any passat, però sobretot intentant recuperar una mica totes les activitats que se venien donant a terme des de estos anys atrás. Des de la regidoria de joventut i sobretot la d'esports, intentem arribar a tots els sectors de població i d'una forma ràpida i concisa completar aquesta oferta que se fa des del punt de vista també privat i que acaben de donar una solució a tot el ventall de possibilitats que els joves i les adolescents necessitem per a passar una campanya d'estiu el més adient possible. Ara José Luis vos acabarà de concretar alguns temes de forma puntual, tècnics, i si després voleu alguna pregunta, pues la contestarem. Moltes gràcies. Bon dia a tots. Bé, com deia el regidor, jo vaig explicar una miqueta els detalls de cadascun dels programes que conformen la campanya d'estiu. Enguany tenim 6 programes, que són el campus d'hiberestiu, activitats físiques per a xiquets i joves, activitats físiques per a adults, altres campus esportius que organitzen altres entitats, el programa d'actes puntuals, esdeveniments puntuals, i després el programa de tornejos i campionats populars. En principi, tota la programació està enfocada sobretot a tornar a fomentar aquesta pràctica d'activitat física i esport d'una forma regular i saludable. També l'ocupació de l'oci d'una forma saludable i sobretot en les activitats que van més enfocades als xiquets, pues la conciliació familiar, no? Ara a l'època d'estiu, per a les famílies que més ho necessiten. Vaig a comentar per dalt sobretot la informació més important, que crec que és la que preocupa més als pares i a les famílies, que és sobre el campus d'hiberestiu, que és el que més places té enguany. Són 100 places les que s'oferten. S'ha fet també coordinació en el campus de la Farola. I bé, com a dates principals, pues la prematriculació la farem a partir del 31, a partir des d'avui, fins al dia 10 de juny. ¿Vale? La prematriculació es pot fer a través de la pàgina web que sempre hem utilitzat, esportsbenicarlo.com, dins d'aquestes fetges que he comentat. Els llistats provisionals els traurem el dia 14 de juny a la mateixa pàgina web. Després tindrem 3 dies per incidències, del 14 al 16 de juny, i traurem les llistes definitives el dia 18 de juny. A partir del 18 de juny, pues, ja es podrà fer el pagament del 21 al 24 de juny de forma telemàtica, per transferència o bé presencialment a l'entitat bancària, en Caixa Rural, que és l'entitat que treballem. I el campus tindrà una duració d'un mes, aproximadament des del dia 28 de juny fins al 30 de juliol. D'acord? L'horari en principi serà el mateix que tots els anys, des de les 9 del matí fins a la 1:30, i es farà principalment al pavelló i a les instal·lacions esportives municipals. Els punts d'entrada i de sortida dels xavals seran al pavelló municipal, sobretot. Farem també una reunió presencial en els pares per a informar-los de tots els detalls organitzatius, el material que els xiquets han de portar cada dia, etcètera, etcètera, el dia 23, en diferents horaris. I bé, com a resum, pues, el preu del campus m'ha pujat enguany, són 90 euros, inclou pues, tota l'assistència a totes les activitats, els monitors titulats, els trasllats als diferents llocs on se fa l'activitat, material, assegurança d'accidents, el tradicional sorteig de la bicicleta de muntanya que fem tots els anys. I això, diguem, en el que fa referència al campus. No hem pogut traure aquest any més places per una qüestió també de dimensionament d'espais i pels protocols sanitaris que se'ns apliquen, i també perquè enguany tenim altres campus en els que tenim que coordinar l'ocupació dels espais, com són el campus de bàsquet que organitza el club de bàsquet Benicarló i l'estatge del club triatló Basiliscus. Això és per el que fa al campus, al d'hiberestiu. Després tenim els altres programes, que no vaig entrar tampoc tant al detall perquè ja els ha comentat el regidor,
i tenim tota la informació penjada a la pàgina web i al web de descripcions, esportsbenicarlo.com. I bé, per resumir, pues, les dades de prematriculació, deslistats, pagament, etc., són les mateixes que acabo de comentar, per tant no redundem més en això. Tant les activitats físiques com les activitats per adults se fan totes a través de la web que he comentat i tenen la mateixa duració, d'acord? Els altres campus que fem en guany en instal·lacions esportives municipals són els dos que he comentat, bàsquet i el de triatló, i bé, els altres dos programes, els d'actes i esdeveniments puntuals, doncs tenen en guany com a, diguem, novetat, com a actes més multitudinaris que aglutinaran més gent, la marxa cicloturista que es fa el dia 12 de juny i la ronda al Maestrazgo, que torna un altre any a fer-se en col·laboració organitzada per la Unió Ciclista Benicarló. Sí que faig un recordatori des d'aquí, aprofite l'ocasió per llançar la invitació a que la gent col·labore com a voluntària en la marxa cicloturista, la del dia 12. La gent que estigui interessada pot ficar-se en contacte en la Unió Ciclista Benicarló i col·laborar aquest dia, pues, en un acte que serà molt bonic i que tindrà, pues, al voltant de 400 persones fent ciclisme per tota la comarca, no? I bé, per acabar, l'últim programa, el de tornejos i campionats populars, que enguany, pues, tenim una novetat. A banda del tradicional torneig, el memorial Víctor Praseval de 3x3 i 5x5, que es fa al pavió i organitzat pel club de bàsquet Benicarló, tenim en guany una altra proposta feta per la Falla El Grill d'un torneig de futbol al carrer de 3x3 el 31 de juliol i l'1 d'agost, i bé, que estem encetant en l'organitzador, pues, tot el tema de permisos i de més. Jo per mi res més, agraïvo la vostra atenció i sobretot, pues, convidar a la gent a que s'apunti a les activitats i que tinga un estiu el més esportiu possible. Per finalitzar, com veieu, l'estiu estarà ple d'activitats i d'actes puntuals. Recordar que els protocols sanitaris, pues, estan millorant, però des d'aquí volem fer una crida a tota la gent que, tant com a participant o com a espectador, que vagi a les diferents activitats, respecte al màxim els protocols sanitaris. Sabem que està millorant, però acabaria dient que no l'acabem de solucionar. Esperem que en els mesos i en la vacunació que s'està fent a dur a terme a tota la població, doncs poguéssim estar gaudint en el setembre pràcticament de la incidència zero. I només animar a tota la gent, a tots els pares i a tots els xavals, que se puguen apuntar a les diferents activitats i, com ve a dir el regidor, que poguessin gaudir d'un estiu el més tranquil possible i sobretot de forma esportiva. Moltes gràcies.